Benvingudes i benvinguts en aquest simposi que celebrem aquests dos dies amb motiu de la commemoració dels 75 anys de la mort de Màrius Torres i dels 70 anys de la publicació de la primera edició de la seva poesia. Aquest simposi també vol retre homenatge a aquells prohoms que, en temps difícils, més encara esperem que aquests, van sortir a la palestra per reivindicar el que era de justícia, la incorporació de l'obra atemporal d'un poeta intemporal al cànon literari català. He parlat de temps difícils i de poeta intemporal. I d'aquí el lema d'aquesta trobada acadèmica, la ciutat d'ideals que volíem vestir. Perquè el valor de la poesia que se situa enllà del temps, de dels poetes que esdevenen clàssics, està en el fet que ens acompanya i ens ajuda a entendre la nostra realitat. I, com em deia un dia l'amiga Margarida Prats, la de Màrius Torres acompanya i no pesa. Des de la càtedra treballem per la recuperació, la preservació, la difusió i l'estudi del patrimoni literari català contemporani i actualment tenim diversos projectes en marxa que voldríem que tinguessin continuïtat. En el si del Corpus Literari Digital, la plataforma virtual que acull les digitalitzacions del patrimoni literari contemporani de llengua catalana, aprofitant l'esquerència de l'any Pedro del 2018, tal com va fer amb l'any Espriu i com hem fet amb escriptors com Ateriu, Duc, Foix, Oller, Riba, Torres i Xuriguera, volem digitalitzar l'obra publicada i el gruix de manuscrits i manuscrits literaris de Pedrolo, que fan un total de 55.000 pàgines. A banda que estem organitzant una trobada acadèmica com la que estem inaugurant avui dins el context de les Jornades Internacionals Manuel de Pedrolo que se celebraran a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Universitat de Barcelona i a la Universitat de Lleida. El nostre agraïment més sincer, al Miquel Amic Viladegut i a la Clara Miret, la desneta, per aquest gest que ens fa molt feliços i per la seva presència d'avui aquí, entre nosaltres amb les seves pares. És clar que aquests suports morals ens donen forces per continuar treballant, però també ho és que amb ajuts més pragmàtics, diguem-ho així, el camí seria més fàcil. Per això aprofitem la vinentesa d'aquesta trobada per convidar les institucions a ajudar-nos de la forma i en la mesura que puguin, com ja ho estan fent des de fa alguns anys la Institució de les Lletres Catalanes i l'Institut d'Estudis Catalans. La veritat és que les efemèrides, si serveixen per alguna cosa, han de ser per intentar homenatjar, revisitar, aprofundir, descobrir també, i s'ha dut a terme amb aquestes publicacions, ara s'esmentava el poeta a poeta, jo aquests dies he passat l'estona amb la publicació de les cartes entre Màrius Torres i Mercè Figueres, tot el conjunt d'activitats que permeten fer noves lectures, produir nous lectors, redimensionar, refrescar, refrendar, però sobretot tornar a la trobada de l'homenatjat amb les noves generacions. I crec que en aquest sentit la feina que s'està fent des de la Universitat de Lleida a través de la càtedra és especialment remarcable i el fet que avui hi hagi congregats tots els especialistes que tenim aquí és un fet al qual ens n'hem de felicitar. Encara que en l'epíleg d'aquest llibre la Montserrat Casals digui que Puigdoleda sigui la nostra muntanya màgica i els habitants que allà hi van ser ens parlin d'aquesta època convulsa de malaltia, de guerra i d'exili, és curiós com els moments històrics s'assemblen. Fa 80 anys es creava la Institució de les Lletres Catalanes justament en plena guerra civil, l'any 37, un govern d'una Generalitat que apostava per una institució basada en la cultura, basada en la publicació de literatura, en la traducció, i que justament intentava afirmar allò que la guerra posava en perill. És curiós com la vida de Màrius Torres, en perill no només per la guerra en aquest cas, sinó també per les seves circumstàncies personals, a Puigdoleda va trobar doncs, l'espai per poder-se fer una de les presències ja absolutament indiscutibles de la poesia catalana contemporània. En les cartes de Màrius Torres amb Joan Sales hi ha un moment en el qual justament aquestes contradiccions es van posant de manifest. Hi ha un moment en què Joan Sales li diu a Màrius Torres, li diu, la lírica és això, despullar-se de tota la hipocresia, de la discreció, per posar-se a parlar d'un mateix sense reserves,
amb el Ser Figueres li recorda contínuament, és de mala educació parlar d'un mateix, no és adequat. I en canvi, sort que Màrius Torres va parlar d'ell mateix per poder parlar de tots nosaltres. I continua Joan Sales valorant alguns dels seus poemes i fa aquesta afirmació. Diu, la teva evolució no és literària, no és purament de la superfície, és de sentiments i d'idees, i es lliga amb la del teu caràcter i amb la de la teva vida. Em desvetlla una curiositat que s'assembla a la xafarderia. Voldria saber més secrets teus, i com més teus i més secrets, millor. Com més ens parlis de tu mateix, com més et desfacis de la temptació dels versos lleugers i impersonals que no comprometen, més apassionadament et llegirem. En primer lloc, a Màrius Torres, del seu 75 aniversari de la mort. En segon lloc, al pintor Morera, en el centenari de posar en funcionament el museu que porta el seu nom. I finalment, a Enric Granados, en l'aniversari també de la seva mort. I Lleida ha estat celebrant, està celebrant durant aquest any esdeveniments vinculats a aquestes tres personalitats de la nostra cultura. Lleida és la ciutat de Màrius Torres i Màrius Torres és el poeta de Lleida i representatiu de tota una època determinada. Aquella seva ciutat llunyana preserva en el nostre present el record del poeta integrat en el seu teixit social, en els seus carrers, en les seves accions culturals de Lleida. Des de la perspectiva de la Vila Santa Lleida, és un autèntic plaer rebre aquí aquest simposi. Seria un plaer en qualsevol circumstància, però probablement no ho és més en els temps complicats, en els quals vivim, en els quals no s'hauria de deixar de banda coses com ara la poesia, poesia necessària, probablement com ho va ser pel propi Màrius Torres. Aquest simposi, el mèrit d'aquest simposi és fonamentalment, vostès ho saben, de la càtedra Màrius Torres, personalitzada aquí en el senyor Joan Ramon Dey. Per tant, jo volia agrair la seva feina, la feina de l'equip de gent que hi ha aquí al darrere. Aquesta és una càtedra, com vostès saben, amb germes, diria, una mica de màrqueting molt eficient, és a dir, amb uns recursos limitats, per dir-ho d'una forma amable, però cada vegada per una feina ingent en quantitat i en qualitat. Per tant, jo crec que aquest simposi és una de les manifestacions de l'activitat de la càtedra. Una segona serà, per exemple, avui mateix, a la tarda, la sessió de l'endegat de la Núria Sales, la filla de Joan Sales, dels autores de Màrius Torres, i la correspondència de Màrius Torres cap a Joan Sales, una cosa que vindrà per tant a completar aquest patrimoni que tenim a la Universitat de Lleida de Màrius Torres. El doctor Enric Fou, amb qui vam coincidir fa molts anys, de la Universitat Autònoma, actualment és doctor en Filologia Catalana per aquesta universitat i també llicenciat en Filologia Hispànica. Actualment és professor ordinari o catedràtic de la Universitat Ca Foscari de Venècia i coordinació del doctorat en Llengua, Cultura i Societat Moderna. Els seus interessos de recerca, sempre des d'una perspectiva comparatista, cobreixen una àmplia gamma de temes de la literatura espanyola i catalana i inclouen l'estudi de poesia. Ha fet estudi edicions de Guerau de Llós de Pedro Salinas, l'autobiografia, les relacions entre art i literatura, la ciutat, la literatura i el cinema. No sé si us passa, a mi em passa que quan torno a una ciutat que conec, que estimo, faig sempre un recorregut, no? Avui l'he fet des de l'estació, carrer Major, carrer Cavallers, m'enfilo, i és sempre, que no faig tants anys que no venia a Lleida, sempre que soc visitant regular per tasques o condicions de la universitat, uns quants molt bons amics que tinc aquí.
em deixa de la memòria aquell poema de... Em deixa de la memòria aquell poema de Baudelaire, en el qual els flors del mal, en el qual parla sobre la transformació de l'espai urbà, no? La velocitat de l'espai urbà i com queda en la memòria, ens convertim en la mena de l'armassós d'aquestes transformacions. Bé, Tom, aquesta petita digressió inicial, perquè sempre em fa molta impressió, sembla que en aquesta sala d'actuacions, el tema d'aquí parlo, per parlar amb altres d'aquest edifici, sempre entrar a la plaça Víctor Ciurana, sempre em fa un cert respecte, sempre perquè amb en Víctor ja m'ha passat per aquí davant i m'explicava els seus projectes, són des d'ocupació d'aquest espai, mètodes més o menys legals, que al final va ser molt legals. I també perquè em permet d'introduir breument una al·lusió d'aquest poema sobre la transformació de l'espai urbà de un personatge, un autor Baudelaire, que és molt present i que està, clarament és una de les referències importants en la construcció d'una poètica, en la construcció dels mateixos poemes de Marius Torres. Из кабака, тюрьмы, больницы, свет проник. Всегда плывет по морю брик. Но что поделать, нас покуда не достиг. Свет наилучшего, чудесного светила. Abans de tots els problemes que coneixem molt bé, que qualsevol traducció que d'una manera simple sempre desemboquen en un dilema, que és d'haver de modificar o bé la dimensió formal o bé la dimensió sintàctica i o semàntica, i molt sovint totes dues, perquè no trobes mai una constel·lació idèntica en dues llengües. Doncs a banda d'aquests problemes, en els nostres casos, és a dir, el traspàs de la llengua romànica a la germànica, també hi ha un canvi del sistema mètric. I aquest canvi, al meu parer, en el passat no ha estat tingut prou en compte. En les llengües provenients del llatí és molt més gran, estadísticament, és molt més probable trobar dos mots que rimin que no pas en les llengües germàniques. O sigui que tenim aquests dos aspectes. I si els sumem, resulta que conservar la forma, per exemple, d'un sonet català, espanyol, francès, quan el tradueixes a l'alemany, resulta molt més difícil que l'inglès. El poeta ens forneix una visió transcendent de la seva immanència lírica, històrica i triomfant. Igual que els seus homòlegs als Estats Units i Europa, la nova cançó va formar part d'una força creativa nodrida de la injustícia social per individus amb un compromís clar, tant amb la seva comunitat com amb la humanitat en general. La senzillesa del llenguatge de la protesta popular és un element fonamental de l'experiència. Tanmateix, no és l'únic factor i sovint es combina amb una sofisticació estètica a la qual mai no s'ha renunciat. Els artistes militants van saber aprofitar així mateix d'un ample ventall de possibilitats líriques, una mescla contundent que va recalcar la força holística del moviment. Com sabeu, el llegat de Marius Torres, després de la recerca que va fer a la Maria Rosa, sabem que bàsicament està a tres llocs, a tres grans biblioteques, que són la Biblioteca de Lletres de la Universitat, bàsicament, però també hi ha el llegat del doctor Saló, del metge del sanatori, el metge de Marius Torres, que està a la Biblioteca de Montserrat, i el de Maria Planes, que està a la Biblioteca de Catalunya. També hi ha alguns altres, no més petits, llegats que estan a arxius particulars. La cosa més grossa d'arxiu particular que hi havia, justament, era això que la Maria Rodríguez té, la gentilesa, de donar a la universitat. Jo abans he dit que, per recuperació entenc, doncs això, anar a buscar, en aquest cas, anar a buscar, doncs ja ho sabem, que hi ha llegats per intentar que vinguin aquí. En aquest cas, la veritat, per mi ha estat un autèntic plaer, i més que un plaer, ha estat una mostra de generositat absolutament inesperada, perquè, de fet, jo no vaig posar cap caramel a la Maria. Senzillament va ser ella que un dia a casa seva doncs va dir: jo tinc molt clar que això algun dia hauria d'anar parat.
a la Universitat de Lleida, a la Càtedra. I, clar, evidentment, doncs, a mi, doncs, jo vaig trobar que era absolutament genial. No? Vull remarcar això perquè em sembla que no és gaire habitual que, motu proprio, algú, doncs, tingui aquest gest d'aquesta generositat. Ja al darrere és la meva mare, que jo sóc la que transmet això físicament i la que vaig parlar amb tu, però en realitat és també fruit de converses amb la meva mare, la Nuri petita de les cartes, és a dir, un personatge que va conèixer que és Lorena. Jo trobo que avui el que fan les cartes és tornar a casa. I tornar a casa després d'un periple que és molt llarg, que és molt accidentat, que ha tingut tota una sèrie d'àngels de la guarda pel camí, també, perquè aquestes cartes es van escriure, ho sabeu, en circumstàncies tremendes. Van travessar l'Atlàntic en el moment en què podien tardar mig any, un any a arribar, perquè hi havia la batalla dels submarins, d'un cantó i de l'altre. Hi ha coses que fan esborronar, com per exemple pensar que els amics podien, durant un any, pensar en les persones que havien deixat a Catalunya com si fossin vives i resultava que eren mortes. Volia reconèixer tota la feina que ha fet des de la Càtedra de Història de Joan Ramon Rey. Ell ho deia d'una forma, fent-se la seva capacitat persuasiva. Jo parlava aquest matí de la limitació de recursos, perquè d'una forma o altra, amb el qual ells treballen molt bé. En qualsevol cas, i una mica la feina que ha fet és aquesta, per persuadir moltes vegades a canvi de res a la gent. Gràcies, per tant, a la feina del Joan Vell i, òbviament, gràcies també a la Maria Bonigues per aquest llegat, que tingui la certesa de que des de la universitat farem tots aquests procediments de recuperació, de manteniment, perdó, de difusió, etcètera, de la seva obra i que estarà, per tant, en bon espai. Màrius Torres, per mi, és l'únic poeta català de tots els temps, almenys que jo hagi llegit, que aconsegueix això, que aconsegueix amb la llengua catalana, que és una llengua més de roca, de mar, de bosc, de riu, no? Més humida, no? Més xaf-xaf, les coses xoquen, no? Doncs aconsegueix aquest lirisme, que és una cosa que a mi em emociona molt, però clar, només l'aconsegueix amb aquest tros d'aquest poema, perquè clar, el poema aquest de les cançons de Malta, que és tot, els altres que té, són molts, però només és aquest tros, perquè després tota la resta no, no? I bé, després, clar, vaig entrar més en contacte amb tot el que és la resta de la seva obra perquè vaig escriure sobre la seva mort, perquè vam fer un llibre que es deia Tombes i era sobre diferents escriptors, jo vaig triar Màrius Torres perquè era de Lleida, no? I tot el que me'n vaig anar, jo no soc gens d'aquesta gent que diu ah, aquí s'ha sigut el Màrius Torres, ara va tocar aquest pas, m'importa un pito, no? Si ho va tocar, si per seure o si no. Però, clar, com que havia de fer un recorregut per la seva vida, doncs vaig haver de seguir tots els llocs on va estar, no? I va ser, si més no, curiós, no es trobar-se al seu sanatori, veure el que ell veia. Llavors, clar, quan llegeixes les poesies, te n'adones, doncs, de que, a part de que surt molt Lleida, és molt Lleida, no?, les seves poesies i la seva mare, i quan eren petits, i l'horta, i els arbres, i els animals, no? Però te n'adones de que, a veure, de que tot el que està escrivint a l'última etapa de la seva vida és el que veia des d'aquí, d'aquella immensitat. Bé, descobrir aquest poema, us he de dir, us he de confessar, que m'ha donat molta força. I quan l'anava a rellegir, cada cop tenia més clar que m'havia de comprometre a trobar-li la música, perquè sabia que, a part que sabia que la tenia, però tenia moltes ganes de cantar-lo, no? D'un ritme fàcil i prou, també els nostres compassos voldrien un amor, volar i somriure. També la nostra llet és una gràcia a la d'un ordre en mòbil. Ràpida i lliure. Potser la nostra vida sigui un mal instrument.
de vocació sempre per, no esmeraldada, però aportar nova llum sobre les propostes que va fer Joan Coromines, que és el més gran lingüista, el més gran etimologista de tots els temps i que admirem profundament. Abunden els derivats innovadors, com becainejar, de becaina, recançó, de recança, gessamini, de gessamí, pujos i baixos, sobre baixos, de pujar s'ha parlat, pujos, pujos i baixos. Derivats antroponímics, cites sumanianes, suma, tarda berlaniana, nit maometesca. A vegades festius, derivats festius com llibertat post-sopària, qüestió caracteril, una qüestió de cartes. I també s'estima canvis de codi que redueixen construccions fixes del castellà, des de su más tierna infancia, en el lecho del dolor, Dios mediante, etc. També el recurs jocós a formes vulgars, estereotipades de l'estil epistolar castellà, com al final de la carta, este que lo es. La ironia permet jugar amb les dues llengües amb finalitat burlesca. Me'n rabiaré tant que diré Mercedes, traducció castellana del nom de la seva interlocutora habitual, Mercè. La senyora Chinchilla, no trobes que no està bé dir-li Chincheta? On de nostre ment del sofís provoca un paròl, d'altre molt es compon la Chincheta, clauet de cap pla. No vull deixar de fer una referència al mot Estela, per deixar, que és l'únic castellanisme que apareix en la secció poètica, sovint amb valor figurat. El director del Departament de Filologia Catalana i Comunicació, Miquel Ruiz. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Doctor Bell, les cloendes han de ser breus, indolores i satisfactòries. Jo només voldria, a més a més, és un compromís haver d'intervenir després de la magnífica lliçó del doctor Bell, que m'ha fet una il·lusió especial perquè m'ha retornat molts anys enrere a les aules de la plaça Universitat, de la Universitat de Barcelona, i al descobriment de moltes coses, entre d'altres, d'aquestes similituds excèntriques que tenim els baleànics i els lleidatans, i que jo, com moltes altres coses, vaig aprendre de vostè. Ha estat un plaer la conferència. Jo voldria, bàsicament, en nom del departament, que com deia la Margarida, és Filologia Catalana i Comunicació, agrair a la càtedra de Màrius Torres, felicitar-vos sincerament a la càtedra de Màrius Torres per l'organització i pel desenvolupament del simposi, no només per això, sinó per un treball que, fins i tot per raons topogràfiques, de vegades ho dic perquè en Joan Ramon Bell i jo tenim el despatx molt a prop, puc comprovar com es va fer d'una manera sostinguda i persistent i il·lusionada. Moltes felicitats a la càtedra, als seus membres i col·laboradors, i d'una manera singular al meu company, el doctor Bell Júnior. Està molt bé això, que puguis continuar sent júnior, cosa que la majoria de nosaltres no ens podem permetre. Senyora Carmen Figuerola, degana de la Facultat de Lletres, col·legues, amigues i amics, avui tanquem aquest segon Congrés Internacional sobre Màrius Torres, celebrat en un temps d'incerteses, de contínues notícies que han incidit en l'espantall de molt de nosaltres. Parlant-ne als passadissos després de les comunicacions, etc., fèiem referència a que era una experiència tipus tsunami. Ara estàvem molt contents, ara ens desinflàvem, ara estàvem expectants, per tant, tot això ha incidit també i creiem que en aquest sentit serà un congrés històric.